En una època en què es parla molt de la generació Nini, la dels joves que ni estudien ni treballen, que és identificada sovint amb un perfil de jove que no valora l'esforç ni cap activitat si no té una clara compensació, ens fixem ara en els molts milers de nois i noies que es dediquen a l'educació en el lleure. Són voluntaris, no cobren res i renuncien a part del seu cap de setmana per dedicar-se a la feina, als esplais i agrupaments d'escoltes. Aquest mes d'octubre han començat el curs i els caps i monitors saben que tenen la difícil missió de ser més atractius pels nens que els videojocs i internet. Núria. Sí, per això també la Generalitat ha començat un any més la campanya Vine al cau, vine a l'esplai, per atreure els nens en aquests moviments. I a més ha editat la Generalitat aquesta guia, la nostra xarxa social, en què el periodista Carles Capdevila explica experiències i recull testimonis reals sobre els nens que han anat en aquest tipus de moviments. Són 80.000 nens actualment que assisteixen en aquests agrupaments i 18.000 monitors. Precisament aquest cap de setmana es fa aquesta trobada que veieu aquí de monitors a Santa Maria de Martorelles, on avaluen el curs passat i on preparen el nou curs. L'objectiu, bàsicament, dins aquest objectiu global, que és educar en el lleure i utilitzant eines com la natura, la muntanya, també fomentant el treball i el lleure en equip. Tots ells, com dèieu, són voluntaris, dediquen anualment unes 800 hores, gairebé és mitja jornada, a més de les hores que han dedicat també per treure's la titulació, perquè per ser monitor s'ha d'estar titulat. Són 100 hores de pràctiques, 100 hores de teoria i unes quantes més de pràctiques. Per això demanen que reconegui la seva feina, sobretot també davant de la competència que els suposa empreses privades, professionals que fan la mateixa feina, però en aquest cas remunerada. El que han notat també ens han comentat aquests moviments, aquests agrupaments, és que ha minvat el nombre de nens que hi assisteixen perquè han de fer front també a un gran competidor, que és internet. Notem una diferència en com són els nens. I segurament ens passa perquè tenim uns nens més digitals, podríem dir, i nosaltres encara som analògics, no? Encara som la generació en què no ens hem acostumat a utilitzar el Facebook, el Twitter, i aquests nens parlen aquest llenguatge i hem d'aprendre a parlar el seu. És totalment un contravès perquè és totalment contrari al que nosaltres fem. Però això no vol dir que no sigui compatible. O sigui, jo crec que el moviment existeix i existeixen aquestes xarxes socials i simplement el que passa és que ens hem d'unir d'una manera o d'una altra i segurament som nosaltres els que ens hem d'adaptar a les xarxes.